extremement odiós. La tercera és els plàstics maten els animals marins. La quarta és els vaixells contaminen el mar. I la quinta és quan anem a la platja i deixem els plàstics i quan pluja la marea s'emporta tot. La sexta és que hi ha una illa de plàstic. La sèptima és que quan tirem l'oli desfregit per la pila se'n va al mar. La sèptima, l'octava, és que quan tirem les tovalletes al vàter se'n van al mar. La novena és que quan tirem els plàstics al mar, les micropartícules es mengen els peixos. La dècima és que quan tirem els residuals de les fàbriques al mar. I la onceava és que quan tirem plou el fum de les fàbriques se'n va al mar. Aigües fecals. Las playas de Valencia se reabrieron en la mañana de este sábado después de que el viernes se prendiera el baño por un vertido de aguas fecales que estropeó el agua y activó todos los protocolos de prevención para evitar la programación de enfermedades. Sobre las 10:15 de este sábado, el Ayuntamiento de Valencia anunció que los resultados de los análisis que se realizaron el viernes mostraban una calidad de agua perfecta para el baño, por lo que abrieron de nuevo las playas situadas al norte del puerto de Valencia, las de Cabañal, Malvarrosa y Catacora. Nuestro compromiso es el de ofrecer unas playas excelentes y una calidad de agua muy buena, explicó la concejala de Interiores y Playas, Pilar Soler. Hola, som l'equip 3 i anem a presentar les principals causes de la contaminació al mar. Jo soc Laia. Jo soc Aitana. Jo soc Jordi. Jo soc Jacobo. Les principals causes de la contaminació marina són botelles de plàstic, derrams de petróleo, boles de golf, productes indústries, aigües residuals, mineria oceànica i canvi climàtic. Les solucions per a no contaminar són reciclar, reduir el plàstic al mar, reduir les emissions de CO2, no tirar fem a l'orilla del mar, cuidar les platges i utilitzar les cafeteries. Els mars, oceans i illes estan plenes de plàstic. Els creuers juguen a golf fent que les pilotes cauen al mar i els animalets poden ser morts o ofegats. Les animalets, per exemple les tortugues, s'enreden amb plàstics i de xicotets creixen amb deformitats. Hem fet un joc logístic en què nosaltres vam dir una palabra que esté relacionada con la solución de la contaminación marina y vosotros tenéis que decir otra que empiece por la sílaba que termina esa palabra y así es que se termina el juego. La primera causa és que tenim que utilitzar menys productes de plàstic, perquè si utilitzem menys productes de plàstic podem solucionar la contaminació dels mars i oceans, perquè no ens agradaria menjar-nos un peix amb plàstic dins del seu cos. La segona, fer més compres sostenibles. Tenim que fer més compres sostenibles perquè si comprem per comprar podem gastar moltes coses i llançar-les al mar i oceans i contaminar-los. Tercera, no hi ha que utilitzar productes biodegradables en les platges, perquè no els biodegradables se queden en les platges tota la vida. La quarta, no tirar fem en les platges, perquè contaminem el medi ambient. I moltes d'aquestes substàncies no existien fa 50 anys. La quinta, hi ha que viatjar per el mar responsablement perquè si no contaminem amb els gots de plàstic, botelles de plàstic i lates i el petroli dels vaixells. Sexta, hi ha que comprar coses que no afecten a la fauna marina, perquè si comprem gots i cosetes de plàstic i els tirem al mar podem contaminar, aunque podem comprar coses de plàstic i reciclar-les. Sèptima, reduir les emissions de CO2 i el consum d'energia. El món està pendent de les emissions de CO2. L'excés d'aquest gas és el principal causant del escalfament de l'atmosfera.
reduir el consum d'energia. L'energia cada vegada s'està fent més fàcil de portar, per això està fent que l'utilitzem per a quasi tot. Adéu.